A la cua d'Espanya en cultura, Alacant es troba en el número 28 de 31 en oferta musical, artística o literaria. A lo mejor habría que haber más coordinación entre las distintas instituciones u organismos que organizan todas las actividades. No creo que haga muchísima oferta cultural para incluso para niños o para adultos, no lo veo. Segons un rànquing que compara a les capitals de província de tot el país, Alacant se situa en els últims llocs. La llista la lideren, per descomptat, Madrid i Barcelona, seguides de Bilbao i València, que puja fins a la quarta posició en guany. Pocos obres de teatro, hay pocas actuaciones. La oferta cultural está bastante bien, lo que pasa es que está un poco abandonada porque el tripartito que tenemos hay muchos problemas políticos. Encara que el pòdium estiga molt lluny de la capital alacantina, sí es reflecteix en ell que hi ha institucions culturals que aproven. El Teatre Principal d'Alacant és el millor valorat de la comunitat després de l'IBAM i el Museu d'Art Contemporani, el MACA, puja en més de 2 punts en la seva valoració. Es cola també el nou espai cultural de les Cigarreres com a nou referent cultural.